tècnic, molt problemes al tècnic. Bé, m'han triat a mi, no sé per què, perquè jo no soc ni dolés. Perquè t'estimem. Ah, va, deu ser per anar. Vinga, ole, ole! Val a dir que enhorabona a la gent de Butaca, a la gent d'Olesa, al Mingo, que és aquesta màquina de tren que ja voldríem a cada poble de Catalunya, i no és polític, res més. A mi m'han encarregat perquè vagi dient uns noms. Aquest no. Aquest no. Aquest és el meu. Bé, l'Eulàlia. L'Eulàlia. Salvador. Roser. Roser, encantat de conèixer. Molt bé, un moment, No pot ser això, La Maite. Maite. I ara, per últim, la Marta. I l'últim, evidentment, no és el meu, és Pol Mingo.